En aquests diàlegs es proposa tractar diversos temes, de la biomedicina, de l'economia, la política, mitjans de comunicació, la història, però es parlarà d'aquests temes també per entendre millor el nostre present. Les idees i els conceptes, quan es veuen despullats de les narracions i de les imatges, aleshores es presenten com si fos l'ànima sense cos. La literatura ha aportat a la filosofia aquest cos. Molts dels grans escriptors, molts han escrit que ells no pensaven en la transcendència que després ha tingut l'obra i que segurament era més una qüestió personal, no d'afany de perdurabilitat. Shakespeare no cal que hagi volgut ser transcendent. No cal que puguem dir Shakespeare és un pensador, és un filòsof, no ho és. Però és un dels principals pensadors que ha tingut la tradició occidental. El procés de creació literària en aquests moments doncs, està afectat indiscutiblement per factors que no depenen de la voluntat de l'autor. I, per tant, jo crec que això sí que és un perill.